Bé, anem a parlar de què és la retinopatia diabètica. Primer dir-vos que, tal com diu el nom, és les anomalies que apareixen a la retina a conseqüència de la diabetes, que és el sucre. La gent que té diabetes, la gent que té sucre, al cap d'uns anys sol tenir canvis com petites hemorràgies o petits saquets o petits dipòsits de greix a la retina. I aquests signes els explorem quan als diabètics se'ls fa el fons d'ull. El metge de capçalera o el metge que us porta del sucre us dirà s'ha d'anar a fer el fons d'ull. Doncs és molt important que cada any es revisi el fons d'ull, perquè així l'oftalmòleg que ho explora, li posarà unes gotes per dilatar la nineta, veurà si en el fons d'ull hi ha hemorràgies, hi ha signes, si són molt lleus, si no n'hi ha, si són greus i si s'ha de començar a fer algun tractament. Per tant, és importantíssim que tots els diabètics es facin la revisió del fons d'ull un cop l'any.